El Carlos Naranjo és el nostre alta profe de guitarra, tant d'elèctrica com de clàssica, de la que té grau professional. També és el nostre professor de baix elèctric, perquè quan toca 6 cordes, també en pots tocar 4. I més encara quan ets un esperit lliure, que sap moure's igual de bé entre el rock com amb la música antiga. Podríem dir que, musicalment parlant, el Carlos és un home del Renaixement. No ho diem perquè sigui titulat superior de llaüt i tiorba pel Conservatori Superior de Música de Madrid, sinó perquè és capaç de canviar de registre musical en pocs segons. Doneu-li una Fender i us tocarà Santana, Brubeck o Led Zeppelin. Doneu-li un baix i us farà una intrincada línia de funk. Doneu-li un llaüt o una guitarra barroca i us tocarà música de Dowland, o un Scarborough Fair, fins i tot amb duet amb ukelele. Potser per això de vegades el Carlos té uns peculiars curts circuits musicals i es posa a tocar música dels Beatles amb tiorba. I per què no, si Paul McCartney va composar Blackbird mentre tocava una peça de Bach? Fa molts anys el seu millor amic va dir-li: "Tio, que els de Led Zeppelin són molt més que l'Stairway to Heaven." I avui el Carlos no pot estar més d'acord. I és que estimar la música és donar-li una oportunitat als temes menys populars, per sobre de segles i de modes. Estimar la música porta sovint a voler-la ensenyar als altres, als que comencen, com aquest combo de joves dirigit pel Carlos tocant Missilu a la plaça de la Vila. I no davant amb batuta i posat seriós, sinó enmig dels estudiants, gaudint amb ells els clàssics del rock.